Hola, nois! Benvinguts a un nou vídeo i avui estem al Pintoril 2 amb Galàntica. Galàntica, bon dia! Bon dia. Comença a dibuixar, vinga. Comença a dibuixar. Per qui no sàpiga com funciona, també us deixo els 2 primers episodis aquí a la i d'informació i el que hem de fer és... jo ara mateix he d'endevinar què està dibuixant Galàntica mentre Galàntica ha de dibuixar. A veure... No... Ets conscient que escriure-ho no sé què és, no? Exacte, ho has adivinat. Busca-ho a Google, busca-ho a Google. 50 punts per tu. Busca-ho a Google. A veure, té 6 lletres. Vaig a apuntar-m'ho. 6... Que mal. Què és això, tio? La segona lletra és la A. A veure... És una persona, vale? Què és això, tio? Pac-Man. Sembla. Sí, la veritat és que sí. Ja està menjant xiclet, però quan menges xiclet, què estàs fent? Mastegar. Tot i que està en castellà el joc, però no passa res. Masticar. Jo què sé, no hi cap... O sigui, masticar no, però perquè seria especialment de xiclet. Burbujar, jo què sé. Amigo. 22 punts. Vale, bé. D'acord. Onyx Dalí i Galàntica Picasso. Tot i que ho he hagut de buscar, o sigui, ajuda. Que al final no ho he A veure... Va. M'he agafat una de difícil, però és que les altres no sabia com fer-ho. A veure... Dios... No seré jo la millor dibuixant, no? Vale. Allò últim és una cua, vale? Són 4 potes i una cua. No estic veient el teu dibuix, no em surt. Perquè va amb lag. Ara. M'ha sortit tot de ràpid. Bueno, tu, torno a començar amb dit, eh? No, a veure. Té unes ratlles, sí. És un animal de 4 potes que té unes ratlles. A veure, si és... Escolta'm una cosa. Si és taronja, quin animal és? I té unes ratlles. Bueno, no sé com no es pot dibuixar blanc, què sé. Bueno, no, perquè ho dibuixaria en negre. Té 5 potes? Direu, no, és una cua. Que m'ha sortit així, un poco pocho, que no passa res. A veure, Galàntica Picasso, allà va ella. També s'ha de dir que és molt difícil dibuixar, com vam dir a l'altre vídeo, perquè si no ho proveu. Jo m'he posat la sensibilitat del ratolí al màxim i també costa molt, eh? Què és això, tio? Árbol genealógico. Vale, són 2 persones, ¿vale? Vale, seguim. Sí, va per allà, però o sigui, no. Vale. I aquestes persones, o sigui, aquestes 2, venen de la mateixa persona. Què són? Jo què sé. Sí, aquestes 2 persones han nascut de la mateixa persona. Què són? Jo què sé. Però no sé escriure. Doncs ara en femení. Femení. També m'expliques? Corre! A més... No sé escriure! Hernanas. Un punt. Que et xup més a compte tu, perquè si t'encerten la paraula et donen 5 punts i a mi me n'han donat un. Lamentable. Ojo, Onyx Dalí. Cancel·la-ho, també t'ho he de dir. A veure. Com ho fem, això, per no faltar el respecte a ningú? Bueno, ho farem així. M'encanta el xat. Caracola, senyora, castillo, árbol genealógico, familiares, familia... Galàntic, escolta'm. Concentra't. Erano. Veus? És una cara. Però té els ulls
Vale, vaig a desbuixar-te una altra cosa. Això va a part. Perquè anava a dibuixar una W baixa. De Willy Rex. 60 punts, tio, que em portes 117 i jo em porto 33. Esto és un timo. Què coi és això? Això serveix per... Ui. Per... Què és esto, tio? Això és una corda, vale? Ah, si t'ho dius jo m'ho crec. Llavors aquí s'ha de penjar. Penjar. No, però si Ah, has de dir aquesta paraula. Vale, vaig a buscar el translate. Si només canviar una De lletra. català a castellà. Castellà, aquí. No sé què... Pinza. Grande Es diu pinza. Em sembla que ho he escrit malament. Ho he escrit malament en català. No sé si va amb dues estes o què, perquè m'ho tradueixo de pinza. Ah, clar, vam ser trencada. Pinza, sí. Ho he escrit amb una S i em deia, t'ho tradueixo del finès i jo en plan... Ok. Va, farem aquest. T'ha sortit una mica de gallo o no? Aquest. És una serp, d'acord? I saps que hi ha diferents tipus de serp. No? Sí? Vale. Doncs hi ha una serp... Bueno, agafarem aquest. Hi ha una serp que al final de la cua té com unes coses rares, no tan grans, d'acord? I llavors fa... Vale, sí m'agrada. Veus? Llavors fa... No sé, em sembla que el títol del vídeo haurà de ser fent imitacions de serps al pinturillo. Què? M'ha guanyat el triple! Què ha passat? M'ha guanyat el triple! Què, timo? Es diu pallissa monumental, em retiro del pintorill. I bueno, nois, després d'aquesta pallissa també podeu visitar el canal de Galàntica, que el teniu a la descripció i al final del vídeo també us sortirà, i a la d'informació, per què no, també el teniu si voleu anar-lo a visitar, on allà també penja vídeos d'ella molt interessant. I bueno, nois, espero que us hagi agradat el vídeo. Ja sabeu, si és així, li doneu a like, us subscriviu, activeu la campaneta, aneu a visitar el canal de Galàntica i així m'agrada. Feu cas sempre del xat. I fins una altra.